Bon dia, soc Joan Ussó, tinc 21 anys i estudio Història i Patrimoni. Acompanyem un dia amb mi per a la revista Humanes Socials de la UCI. Bon dia, perdoneu la cara de mort, però bueno, lo que toca. Faig un poc d'esport, m'assé, me dutxe, me fique guapo per anar a la universitat i en seguida me prepare el meu des de Tsuni, me prepare el tàper perquè me passe tot el dia a la universitat, 2 tarongetes i bon anem. Mireu quina cara de ganes d'anar, d'alegria, i agafo el cotxe i en un rato no res me plantea. Allà a la universitat avui toca anar al laboratori d'arqueologia perquè soc voluntari en el programa d'Estudia Investiga i vaig explicar un poc què fem allí, no? Pues ara, per exemple, així els meus companys estan netejant, no? El material, per exemple, el meu company està netejant un caragol prehistòric superxicutico, però també fem altres coses, com per exemple assistir els meus companys estudiant ossos contemporanis d'animals per entendre també els ossos que ens trobem en les excavacions. Netejant banyes de cérvols, també estem classificant i organitzant peces de sílex, per això és una làmina prou gran, la veritat. Després me'n vaig a classe, que no he gravat perquè me dóna vergonya, dine i torna a classe, que tampoc he gravat perquè tampoc me dóna vergonya. I no res, acabé al voltant de les 5 de la vespre, agafé el cotxe en una cara de concentrat que perquè estigui enfadat i a plegar a casa, pues això, rotllo a les 5 i mitja, 6, i me fico a fer feina, no? Faig de tot, edite, perquè també soc creador de contingut de literatura. Review de les meves últimes lectures. I no res, me faig el sopar, una hamburgueseta i a llegir un ratet i a dormir. I fins ací. Bona nit.